Les ventades del passat mes de desembre van deixar els boscos en una situació delicada. Ja de per si, els terrenys forestals de la comarca estan plens de branques i sotabosc, que en cas d'incendi actuen de combustible, i ara aquesta biomassa s'ha incrementat més per culpa de les ventades. Per això, el Parc de Bombers de Granollers, la campanya d'estiu, comença com cada any amb l'arribada de reforços. Des d'avui fins a mitjans de setembre s'afegirà un vehicle més a la flota i 15 auxiliars forestals se sumaran als 53 bombers de la plantilla. És un personal que en el seu moment, ja fa molts anys, eren persones pues, que estaven estudiant una carrera i el que es feia és contractar-los per aquests dos mesos i mig, depenent del que duria la campanya forestal, perquè depèn de la climatologia doncs es pot allargar o es pot escurçar més. I el que es feia era contractades per aquells temps. Els 15 auxiliars es repartiran entre el Parc de Granollers, la columna mòbil que es mou per l'àrea metropolitana i els equips de treball forestal. Els mesos de maig i juny han deixat altes temperatures, però les últimes pluges han millorat la situació. Fins ara el que tenim és una acumulació de sequera que en aquests últims dies, en les pluges que hi ha hagut a diferents llocs, perquè no ha pogut a tot arreu, vale, i el que es preveu aquesta setmana, que també hi haurà un parell de pluges, doncs farà que en els llocs que no pugui continuï havent un risc important d'incendi. A la comarca hi ha tres parcs de bombers professionals, a Granollers, Mollet i Sant Celoni, a més dels tres parcs de bombers voluntaris, a Caldes, Figaró i Sant Antoni de Vilamajor. Aquest estiu, a més, hi hauran dos vigilants a la Torre de Guaita de Puiggraciós i els ADF també faran vigilància sobre el terreny. Sobre les reformes pendents que s'han de fer al Parc de Granollers, s'espera que comencin a finals d'aquest any.